Bon dia, els saludem des del Palau Sant Jordi. El play-off final de la Lliga CB encara és viu. Es juga avui el quart partit entre el Futbol Club Barcelona i el Montigalà Joventut de Badalona. Ple de gom a gom a les graderies del Sant Jordi. Més de 15.000 espectadors. Recordin, la penya guanya per dues victòries a una. Les dues victòries que va aconseguir l'equip verd i negre a la seva pista del pavelló del carrer Josep Marc de Badalona i la victòria del Barcelona de divendres passat aquí en aquest mateix escenari del Palau Blaugrana, perdó, del Palau Sant Jordi, obliga a disputar, a jugar-se aquest quart partit del play-off final de la Lliga CB que juga al millor de 5. Per ara, efectivament, dues victòries de l'equip verd i negre, les dues a Badalona, aconseguides amb una certa claredat per 8 i 12 punts, respectivament. Aquí tenim el gran absent, sens dubte, Audi Norris. Aquesta setmana s'ha sabut ja definitivament que Audi Norris haurà de ser operat i que ho farà als Estats Units. Segurament la setmana que ve, o bé a Los Angeles, a càrrec del doctor Job, el metge que va operar l'any passat d'una lesió a l'espatlla, Steve Trumbo, o bé el metge de l'equip dels Kansas City Royals de béisbol, el metge que va operar la gran estrella del béisbol mundial, Bo Jackson. Això se sabrà la setmana que ve, segurament a finals de la setmana que ve. Norris serà operat, al igual que ho va ser operat l'any passat Steve Trumbo als Estats Units de la lesió a l'espatlla. Trumbo va ser, efectivament, a l'Hospital Centennial, prop del Fòrum d'Inglewood. Alineacions per part del Futbol Club Barcelona, amb el 4 Rovira, amb el 5 Galilea, amb el 7 Solozábal, Almeida no s'ha vestit, amb el número 8 Trumbo, amb el 9 Lizard, amb el 10 Montero, amb l'11 Picolino Ortiz, amb el 12 Pedrera, amb el 13 Esteller i amb el 15 Juan Antonio San Epifanio. L'entrenador del Barça, Bosidar Malkovic, pel Joventut Forman, Ruf, Rafael Jofresa, Tomàs Jofresa, Villacampa, Pardo, Thompson, Presley, Morales, Ferran, Alarcón i Llorenç. L'entrenador verd i negre, Lolo Sainz, que es pot convertir amb el segon entrenador en tota la història del bàsquet espanyol, capaç de guanyar la Lliga amb dos equips diferents. El primer ho era Antoni Serra, que va guanyar la Lliga, l'última de la penya, l'any 1978, i després en va guanyar dues amb el Futbol Club Barcelona. Lolo Sainz en va guanyar unes quantes, no sabem perquè en va ser moltes les que va guanyar amb el Real Madrid. I ara, en la seva primera temporada amb el Montigalà Joventut, té l'oportunitat de guanyar una Lliga de verd i negre. Els àrbitres del partit. Mateo Ramos en un primer pla. Ara en el primer pla veiem Eduardo Sánchez i amb el bigoti Mateo Ramos. És aquest que ara saluda els membres de la taula d'anotadors. I com dèiem, repassant els resultats d'aquest play-off fins ara, el tercer partit disputat aquí a Barcelona, el primer del Sant Jordi, el va guanyar el Barça, però per només dos punts de diferència, 85-83. Hi ha però una dada molt interessant en les estadístiques globals, que és en el còmput global de tots tres partits, el Futbol Club Barcelona ha capturat més rebots que el Joventut de Badalona. I això és una dada molt interessant, tenint en compte la situació de la plantilla en aquest moment. 101 rebots al Futbol Club Barcelona, 41 de Steve Trumbo, 98 al Montigalà Joventut de Badalona. Només s'ha de veure, per exemple, el cinc inicial que té el Joventut, forma amb tres jugadors de més de 2 metres, Ferran, Thompson i Presley, mentre que el Barcelona només juga amb dos homes de més de 2 metres, Trumbo i Picolín. Presley i Thompson igualen com a rebotadors, amb 24 cadascú. El que passa és que Presley ha aconseguit una mitjana de 22 punts per partit. Increïble la forma de Harold Presley en aquest rush final de la Lliga. Atenció, que ha començat el partit amb pilota pel Montigalà Joventut. Ferran, però, ha acabat envaint la zona de salt i és pilota pel Barça. El Barça de sortida forma amb Montero, Solozábal, Epi, Trumbo i Picolín, és a dir, amb els 5 sèniors que té encara vius. Solozábal cap a Montero, busca l'entrada José Montero, treu cap a Pico, llançament de Pico a taula i bàsquet. El primer bàsquet del partit l'acaba de fer Picolín Ortiz. 2-0, guanya el Barcelona. Per la penya juguen Jofresa, Rafael, Presley, Villacampa, Thompson i Ferran. Juga precisament Ferran, que busca el llançament. El rebot per Corny. Thompson falla. I la pilota, finalment, a mans de Picolín. Contraatac del Barcelona, Solozábal. Obre cap a Montero. Picolín al pal baix, defensat per Ferran. Llença Pico, falla el rebot. El lluita Picolín. I en el segon cop de dits, el porto-riqueny Pico acaba de fer el seu segon bàsquet, també el segon bàsquet del partit. 4-0, guanya el Barça. Primer minut i joc.
Pilota per Rafa Jofresa, pressionat per Solo Fàbal. Defensa individual a tots els equips. Presley guanya la línia a fons, treu cap a Ferran, bàsquet de Ferran. S'ha aprofitat perfectament Ferran de l'assistència de Presley quan Picolín ha anat a fer l'ajuda defensiva. És el primer bàsquet del Joventut després de 3 intents, el primer de Ferran després de 2. 4-2 en el marcador, guanya el Barcelona, pilota per Montero. Montero una altra vegada per Picolín, l'aguanta Ferran. Llançament de Pico, bàsquet! El tercer bàsquet del Barça, el tercer bàsquet d'aquest home, de Picolín, autor de 6 punts. No cal dir-ho, màxim anotador del partit. I màxim anotador per ara del Barça en aquesta sèrie de play-off. Presley, quina boina! Quina boina de Steve Trumbo sobre aquest home, sobre l'home més brillant dels play-offs, Carol Presley. Vegin el tap impressionant de Trumbo, un jugador que no es prodiga gaire en aquestes accions. Thompson llançant des de fora, ha clavat el triple. Ha clavat el triple Courtney Thompson. Marcador 6-5. Favorable al Barcelona després del primer triple del partit. Anotat per Courtney Thompson. Montero. Cap a Epi, defensat per Villacampa. Trumbo busca el llançament. No! Hi ha hagut falta personal en atac. Desplaçant en el rebot ofensiu de Trumbo sobre Ferran. Aquí ho veurem. L'empenta que rep per darrere Ferran de Steve Trumbo. Ha estat ingenu aquí Trumbo perquè Ferran tenia absolutament controlada aquesta pilota. Presley que se'n va per la línia a fons, intentava l'assistència cap a l'interior de la zona. S'ha tancat molt bé la defensa del Barcelona. I finalment Presley ha perdut la pilota. Continua l'avantatge per un punt del Barça, 6-5. Pilota per Epi. Epi cap a Solo Fàbal. Epi se la juga a 3. Triple! Triple del súper. Marcador 9-5. Favorable al Barcelona. Minut 3, quan hi ha hagut falta personal de José Montero. La segona del partit, la segona del Barça, la primera de Montero. Aquí tenim, Montero no va estar gaire afortunat el dia passat en atac, però sí en defensa va fer una bona feina, a més de forçar les jugades decisives del partit. Les dues últimes. Villacampa se la juga des de fora de la zona, llançament no entra, el rebot per Picolín. No pot forçar una jugada de contraatac al Barcelona, Pico sí que entra, esbaixada! Impressionant de Pico! Sí, perquè com està Pico aquest matí? A més d'haver fet 8 punts, té capturat ja 4 rebots. Màxim avantatge del Barcelona, que guanya per 11-5. Minut 3 i mig. Jofresa cap a Villacampa. Rafa Jofresa una altra vegada. Thompson. Falta personal de Trumbo. Aquest pot ser un problema pel Futbol Club Barcelona, que va basar bona part de la seva victòria l'altre dia en el fet que els homes alts no fossin eliminats. I Steve Trumbo ara, quan encara no fa 4 minuts que ha començat el partit, ja té 2 faltes personals. Villacampa per Courtney Thompson. Presley, defensat per Epi. Aguanta la pilota Presley, busca l'1 contra 1, l'ajuda defensiva a Trumbo. Ha de treure Presley cap a Thompson. Thompson a punt de perdre la pilota, llença, falla, el rebot per Trumbo. Som en el minut 4, el Barça guanya per 6 punts, 11-5, i domina la pilota. Solo Fàbal. Ambient impressionant al Palau Sant Jordi. Picolín per Solo Fàbal, Montero, divideix bé la zona, entrada Montero, bàsquet. Bàsquet de Montero. Incrementa el màxim avantatge al Barcelona, a punt de robar Solo Fàbal, Villacampa, que llença i anota. Els 2 primers punts de Jordi Villacampa. Marcador 13-7. Favorable al Barça, que ha arribat a tenir un màxim avantatge de 8 punts. Solo Fàbal llançant de 3, el triple que no entra i el rebot per Ferran. El segon. Rafa Jofresa. Servint cap a Courtney Thompson, falla Thompson sota el bàsquet, recupera ell mateix el rebot. El tap de Pico i la pilota finalment és fora de banda pel Montigalà Joventut.
Colin Ortiz també porta dos taps col·locats. El tap per darrere a Pico. I Corny Thompson, després lluitant la pilota amb Solo Zabal, l'ha acabada perdent, però ha sortit fora de banda favorable al Montigalà Joventut. Villacampa, llançant de tres, triple de Villacampa! Triple de Villacampa, 13-10 en el marcador escurçant diferències, la penya! Dos triples de dos intents ara al Joventut, un de dos al futbol personal, 3-4 en total. Gran partit s'està veient de moment. Montero intentava doblar cap a Picolín, s'ha tancat bé la defensa de la penya, el contraatac de Villacampa, la zigazaga de Villacampa. Hi ha hagut falta personal de Solo Zabal. La primera de Solo Zabal. El Barça està entrant en una dinàmica negativa per als seus interessos, ja que ja porta 4 faltes personals, mentre que el Montigalà Joventut de Badalona encara no n'ha fet cap, en 5 minuts i 25 segons que fa que ha començat el partit. 13-10. Guanya el Montigalà Joventut, pilota per Corny Thompson, Jofresa llançant de 3, triple! 3-3 el Joventut. Empat a 13! Ha remuntat el Montigalà Joventut amb un parcial de 8-0. Efectivament, de 13-5, màxima diferència a favor del Barça, 13-13. Nota la pilota. Montero, Solo Zabal, Epi, bàsquet! Ha trencat aquesta ratxa negativa pel Barcelona. Juan Antonio San Epifanio, 15-13, guanya l'equip blaugrana. Villacampa. L'airat massa la pilota Villacampa, el contraatac del Barcelona, Solo Zabal. Cap a Epi, se la jugarà de 3, triple! Mare meva, quin partidà estem veient. Per exemple, de 6 triples intentats, 5 anotats, 2 de 3 al Futbol Club Barcelona. Manuel Rafael Jofresa, que porta la pilota, marcat per Solo Zabal. Defenses pressionants per part de tots dos equips. Pilota perduda al Joventut. Traurà de banda l'equip blaugrana, que guanya 18-13. Aquí veiem l'últim triple d'Epi, el segon que ha notat en aquest partit. Falta personal de Presley, la primera del Montigalà Joventut. Efectivament, la primera falta personal de l'equip de Badalona, que ha trigat exactament 6 minuts i 36 segons a arribar. L'ha feta Harold Presley, 4 en porta al Futbol Club Barcelona. Picolín per Epi. Picolín, la defensa que intenta Ferran, llançament de Pico. I rebot per Corny Thompson. Rafa Jofresa per Harold Presley. Penja cap a Ferran, la porta enrere i el bàsquet perfecte de Ferran. Segon bàsquet de Ferran. De 3 intents. A més d'haver capturat 2 rebots, tots dos en defensa. 18-15 és el marcador, de 3 al Barça. Solo Zabal. Per Epi. Montero se la juga a 3. El triple que no entra, el rebot per Corny Thompson. I van 4. Villacampa ha perdut davant de Solo Zabal, que li ha robat la cartera. Solo Zabal per Epi, que se la juga a 3. Un altre triple! Està en ratxa, Epi! 3 triples de 3 intents i 4 llançaments de 4 llançaments de camp. 100% d'efectivitat. Està en ratxa, Epi. Autor d'11 punts, màxim anotador del partit. 21-15, guanya el Barcelona. Ens acostem al minut 8. Thompson, llançament de Thompson, bàsquet! De Corny Thompson, el primer bàsquet de 2 punts de Corny, que havia fet ja un triple. Epi cap a Picolín, 21-17, guanya el Barça per 4 punts. Partit vibrant. Trumbo! Picolín no pot fer-se amb el rebot, l'ha capturat Ferran. Villacampa cap a Presley. Presley entrega malament la pilota cap a Picolín. Jofresa, que talla la bola, però Mateo Ramos xiu la falta del base de la penya. La primera de Rafael Jofresa, aquí el tenim, el sobri jugador de Badalona. La pèrdua de pilota de Harold Presley l'ha motivada al fet que havia relliscat per no fer falta doble, ha hagut de fer la passada ràpid i corrents i no ha pogut precisar la passada. Epi, una altra vegada, 3, torna a clavar el triple. Senyores i senyors, és com per quedar-se bocabadat. 14 punts, 4 triples de 4 intents i hi ha qui vol retirar Epi. Amb la pilota Thompson, guanya el Barça 24-17. Villacampa
per Ferran. Ferran que ha de treure cap a Rafa Jofresa. Pot controlar finalment la pilota Rafael. Thompson cap a Villacampa, que se la juga a 3 i clava el triple. Impressionant el partit que estem veient. Molt bé Villacampa, perquè estava molt lluny. I ara 4 triples de 4 intents per al Joventut. 24-20, el segon triple de Villacampa. Partit extraordinari. El que ens estan oferint el Futbol Club Barcelona i el Montigalà Joventut. Som en el minut 9. Epi. Hi ha hagut falta personal de Presley. Del defensor. Que s'estranya. La segona falta personal de Harold Presley. I aquí el tenim, el simpàtic jugador nord-americà. I aquí, com segons la decisió arbitral, Presley, que sembla que cau, li fa la falta personal. Ara la falta és en atac de Solozábal. I la pilota que acaba a les nostres mans. Doncs és la segona de Solozábal, la cinquena d'equip, per 3 al Joventut. 3 jugadors amb 2 faltes personals. Solozábal, Trumbo i Harold Presley per part del Montigalà Joventut. Pujant la pilota Rafa Jofresa amb el marcador 24-30. Som en el minut 9 i mig de partit. Villacampa per Corny Thompson, que llença a 3. No entra el triple, el rebot per Picolín. I ara la loteria de la falta li cau a Ferran. Ara aquí ha estat ingenu Ferran, perquè tenia poques opcions a capturar aquest rebot que tenia. Observin la posició molt ben guanyada Picolín. I aquí Ferran, la falta personal per darrere. Pilota per Trumbo. Trumbo i Montero s'està defensant amb molta agressivitat per part dels dos equips. La falta és novament de Rafa Jofresa. I van caient les faltes personals. La segona de Rafael Jofresa, la quarta d'equip. Observin aquí la jugada repetida. Montero com intenta jugar la pilota i Jofresa li fa la falta personal, segons Mateo Ramos. Doncs mira, ja estan igualats a faltes 5 a 5, els dos sí. Equips. Anaven 4-0 a favor del Barcelona. I ara la cosa ja s'ha igualat a 5. A favor o en contra, segons com es miri, no? Picolín ha perdut la pilota, la juga Rafa Jofresa. Presley per Villacampa, la clàssica jugada de contraatac de la penya. Amb el bàsquet, amb safata d'esquerra de Jordi Villacampa, que amb 10 punts és el màxim anotador del seu equip. Es torna a igualar el marcador, 24-22. 2-1 al Barça. Som en el minut 10 i mig. Epi. Aguanta la pilota Epi. Llançament triple d'Epi, massa forçat, el rebot per Presley. Falta personal de Montero quan Thompson havia recuperat el rebot. I també la segona falta personal de Montero. Aquí tenim l'acció repetida amb el rebot de Thompson, que és el cinquè, i s'iguala amb Picolín com a màxim rebotador d'aquest partit. Ferran per Corny Thompson. I ofreix cap a Harold Presley, llançament de Presley, no, i rebot per Picolín. Atenció, que Presley, que és el màxim anotador d'aquest play-off, en el play-off final no s'ha estrenat encara. Porta una sèrie de 0-2, Harold Presley. Trumbo per Solozábal, Epi, Solozábal fent circular la pilota al Barcelona, joc interior. Solozábal, falta personal de Harold Presley. De Villacampa podria ser. De Thompson, no, no, de Thompson. Si hagués estat Presley, hagués estat la tercera. En canvi, de Thompson és la primera falta personal. Ha convertit el primer llançament el capità del Barça, Nacho Solozábal. És el seu primer punt en aquest partit. Anota també el segon llançament Solozábal. 4 punts d'avantatge pel Barça, 26-22. Minut 11 i mig. Thompson la porta enrere cap a Presley. Massa passada. L'ha safat el contraatac del Barcelona, Solozábal. Ha baixat ràpidament a defensar el Montigalà Joventut. Solozábal ha fet una passada massa forta cap a Epi. Hi haurà canvi a la penya. Jordi Pardo entrarà a la pista. Substituint Presley. Que avui, la veritat,
La veritat és que avui, mentre veiem aquesta última jugada repetida, els homes claus del tercer partit no estan gens afortunats. Presley, 0 de 2 en llançaments, cap punt. I Steve Trumbo, per exemple, cap punt i un sol rebot. Villacampa per Courtney Thompson. Llançament a la mitja volta de Thompson, rebot per Epi. Sorozábal pujant la pilota, guanya el Barça per 4 punts, minut 12. Marcador 26-22. En directe a TV3 des del Palau Sant Jordi. Epi a punt de perdre la pilota, ha pogut evitar el fort de banda. Trumbo cap a Montero, li queden 5 segons de possessió al Barça. Picolín bàsquet. Bona jugada a l'equip blaugrana i desè punt de José Picolín Ortiz. Quin bon rectificat que ha fet aquí Picolín, no era gens fàcil. 28-22 en el marcador. Pardo s'ha anticipat. Trumbo recupera, però Jofresa, Ferran, bàsquet. Bàsquet de Ferran. El tercer bàsquet de Ferran. Ha estat providencial Rafa Jofresa tallant la pilota perquè el Barça buscava posar-se amb 8 punts d'avantatge. Sorozábal. Falta personal, ha xiulat Sancha. De Jordi Pardo. La primera falta personal de Jordi Pardo. Aquí tenim l'acció repetida. El primer canvi, ara, mentre veiem aquesta jugada del Futbol Club Barcelona, entrarà a la pista Galilea, però no substituït Montero, que ja s'anava cap a la banqueta, sinó Sorozábal, sinó el capità. Es guanya un merescut descans Nacho Sorozábal. El públic aclamant el capità del Barça, amb crits de Nacho, Nacho. Pilota per Trumbo. Trumbo per Picolín. El rebot, finalment, per Ferran. Villacampa. Llançament de Villacampa. No. El rebot l'ha pescat molt bé Ferran. Obre cap a Jofresa. 28-24. Guanya el Barcelona. 13 minuts i mig de joc. Jofresa per Villacampa. Llançament de Villacampa, bàsquet de Villacampa, i a més falta personal. Tepi. La primera falta personal d'Epi Villacampa, que tindrà l'oportunitat de fer una jugada de 3 punts, que costaria al seu equip fins a un punt només de desavantatge amb el Futbol Club Barcelona, ja que el resultat actual és 28-26. Atenció, llançament addicional. L'ha convertit Villacampa. A punt ha estat Picolín de tocar la pilota. I haguessin estat no 3, sinó 4 punts els de Villacampa. 28-27. Epi, màxim anotador amb 14 punts. Seguit molt de prop per Villacampa amb 13. Montero Callenza, falla. El rebot per Ferran, fa un embolic. Lluita Picolín. Ferran a terra, pot treure finalment la pilota. Cap a Villacampa. Bona feina rebotadora de Ferran. Fins ara 6 rebots. Ja s'ha igualat amb Picolín com a màxim rebotador del partit. Rafa Jofresa cap a Courtney Thompson. Villacampa, Ferran. Obrint cap a Villacampa. Pardo. Llançament de Pardo. Bàsquet. La penya s'avança per primera vegada en el marcador. 28-29 després del bàsquet de Jordi Pardo. Recordem que el Barça ha arribat a tenir un màxim avantatge de 8 punts als 4 minuts, 13-5. I és que el Barça ha de jugar al màxim de les seves possibilitats, al màxim de concentració, si vol sorprendre un Joventut que, almenys teòricament, és superior. Aquí tenim la cheerleaders del Barça i estadístiques. 8 de 20 en tirs de 2 punts per part del Montic a la Joventut. 4 de 5, només un triple fallat. I un triple que ha fallat Courtney Thompson, que n'ha fet, un altre. Exactament el primer del partit. Aquesta ha estat la pilota de la remuntada, de la recuperació del Joventut. D'un possible 30-22 a un 28-24. Ara el resultat, recordem, és 28-29. El Futbol Club Barcelona està amb un 50% en tirs de 2 punts i amb més d'un 50% en tirs de 3, 4 de 7. Aquí tenim un dels triples del partit de Jordi Villacampa, que és el segon màxim anotador, el màxim del seu equip amb 13 punts del partit. Ho és, insistim, Epi amb 14 punts. Ha tornat Sorozábal a la pista, substituint Montero. Sorozábal cap a Epi, llançament d'Epi, bàsquet! 16 punts d'Epi.
autor de 4 triples i de 2 cistelles de 2 punts. Un punt d'avantatge pel Barça. Villacampa cap a Pardo. Ens acostem al minut 15 d'aquest vibrant partit. Ferran cap a Thompson. Jofresa ha pogut enganxar la pilota. Villacampa, problemes per la penya en moure la bola pel perímetre. Pardo que llença el ferro. Solo Favali, Thompson, quin rebot ha capturat Thompson. Villacampa, 3, no hi ha triple, el rebot una altra vegada per Thompson. L'àrbitre anul·la aquesta jugada, però hi haurà falta personal. Segurament de Trumbo. De Trumbo, doncs i és la tercera. És la tercera, problemes per al Barça. Aquí observin com Corny Thompson ha agafat 2 rebots en atac consecutius i ja és el màxim rebotador del partit amb 7. 1-1 per Corny Thompson. Ha fallat el llançament, el rebot per Epi. Guanya per un punt el Barcelona, entrarà Lizard a la pista per substituir Trumbo. No es pot arriscar Bogdan Markovic, que Trumbo en aquests 4 minuts i mig que resten del primer temps es carregués amb una perillosa quarta falta personal. Hi ha hagut falta personal de Pardo sobre Epi. No val el bàsquet d'Epi, que ha estat una acció posterior. Aquí tenim Pardo, que ja ha fet 2 faltes personals. Ara es fa efectiu el canvi que els comentava amb l'entrada de l'Isar, que va trencar l'altre dia, en el tercer partit, una mica la seva ratxa negativa i va aconseguir els 2 primers triples en el seu compte particular del play-off. Aquí tenim la jugada. Després hi haurà bàsquet, però no valdrà. Ha convertit el primer llançament Epi, inspiradíssim avui. 17 punts, màxim anotador del partit, 4 de 5 en triples quan Antonio San Epifanio. És l'únic llançament que ha fallat, un triple. Ha convertit també el segon llançament, 18 punts per Epi. 32 a 29, guanya el Barça per 3 punts. Queden 4 minuts i mig de joc d'aquesta primera meitat. Rafa Jofresa per Thompson. Falta en atac de Thompson. No val el bàsquet. Davant de la sorpresa dels jugadors i tècnics de la penya, li cau aquí, en aquesta jugada, falta en atac a Corny Thompson. És la segona falta personal de Thompson. Aquí tenim Eduardo Sánchez, que és l'àrbitre que ha assenyalat. Polèmica de decisió, la del senyor Sánchez. Aquesta circumstància, cosa que no ha agradat gens ni mica a la banqueta del Joventut. Solozábal. Botant la pilota Nacho Solozábal. Serveix cap a Piculín, mitja volta de Pico, rebot per Epi. Però hi haurà falta en atac d'Epi. Epi, efectivament, ha capturat el rebot després d'una empenta. Però fent trampa. Exacte. És la segona falta personal de Juan Antonio San Epifanio. Aquí observem Lolo Sainz amb Nous i el delegat de la penya, enfadats encara per la decisió anterior. Aquí tenim la falta d'Epi sobre Pardo. Pardo, que va tenir una excel·lent actuació en el partit de divendres passat. Va fer 11 punts amb una sèrie de 2 de 3 en llançaments de 2 i 1 de 1 en tirs de 3. En els pocs minuts que va estar en pista. No va arribar als 15 minuts de partit Jordi Pardo. 3 punts fins ara per Pardo, que ha convertit el primer llançament en l'1-1. Anota també el segon tir lliure, molt segur Jordi Pardo. 4 punts per l'escorta de la penya, 32 a 31. Marcador favorable al Barcelona per un punt. L'emoció garantida en aquest quart partit del play-off, llançament d'Epi, que avui ho entra tot. 20 punts per Epi en aquesta primera part. I falta personal de Galilea sobre Villacampa. La primera del júnior, ara en aquests moments tots dos equips. No, el Futbol Club Barcelona té 10 faltes personals, mentre que el Joventut en té 9. Galilea substituït ara, com veiem, per José Montero. Montero en aquests moments porta un bàsquet de 3 intents en llançaments de camp. És un 1-1 per Jordi Villacampa, autor de 13 punts, màxim anotador del Montigalà Joventut. Ha convertit el primer llançament Villacampa. Transforma també el segon llançament l'home del casc. 34-33. 1-1 al Barcelona.
Queden 3 minuts i mig. Pardo posa la mà, desvia la pilota fora. Duro, duro, duro. Diuen des de la banqueta de la penya els jugadors que són en pista perquè s'entreguin al màxim en defensa. Rebot per Cornick Thompson. Jofresa, Jofresa cap a Pardo. No pot llançar Pardo. L'ha aturat Epi. Ferran cap a Cornick Thompson. Lizarsen encarrega de la defensa de Ferran. Demana un temps mort Bosnia Malkovic des de la banqueta quan juga el Montigalà Joventut. Ha posat el peu Lizard. Que havia fet falta personal anteriorment. Aquesta jugada amb la puntada de peu ja li vam veure fer a Lizard la setmana passada a Badalona. Seria un gran jugador de futbol, eh? Vegin, vegin. Ferran ben sorprès s'ha quedat. Havia fet, però, com indicàvem, falta personal anteriorment. Hi ha un nou temps mort que ha demanat Bosidar Malkovic. La veritat és que el partit continua ajustadíssim, 34 a 33. Estem veient un partit emocionant, però, a més, un partit de molta qualitat. El que seria interessant per al Joventut seria controlar més el rebot, que facilitaria la jugada de contraatac del Joventut, però per ara no ho està aconseguint encara i el Barcelona està jugant molt bé les seves cartes. Punts. Juan Antonio San Epifanio, màxim anotador del partit amb 20 punts, només ha fallat un triple, 4 triples de 4 intents, 3 de 3 en llançaments de 2, volem dir 4 triples de 5 intents i 2 de 2 en tirs lliures, mentre que Villacampa ha llançat més, exactament ha fet 3 errors en llançaments de 2. En triples, com dèiem, Epi 4 de 5, Villacampa 2 de 3. Per part de tots dos equips, 4 de 6 al Joventut, 4 de 7 al Futbol Club Barcelona, és a dir, un excel·lent percentatge de tots dos equips, insistim, un excel·lent partit el que estem veient avui. Atenció als tirs lliures, és només un per Ferran. Guanya el Barça per un punt. Llença Ferran, no! El rebot per Montero. No es poden perdonar en aquestes ocasions. Oportunitats en els tirs lliures. Picolín per Salazábal. Epi. Defensat per Pardo, l'aguanta Epi. L'ajuda defensiva a Ferran, rep Picolín. Llançament de Pico, rebot per Thompson. Ivan Nou. Amo i senyor, sota els taulers, Cornick Thompson. Rafa Jofresa. Voltant la pilota, queden 2 minuts i mig d'aquesta primera part. Encara guanya el Barça per un punt. Ferran per Cornick Thompson. Pardo, llançament exterior de Pardo, el rebot per Picolín. El setè. Hem entrat en una fase d'errades per part dels dos equips. Picolín, per exemple, ha fallat els 3 últims llançaments que ha fet, per exemple. Pico rep la pilota, busca l'1 contra un Ferran, treu cap a Salazábal, divideix la zona, Salazábal, obre cap a Lizard, que se la juga a 3. El triple ni tan sols ha tocat el ferro, ha anat a parar directament a les mans de Villacampa, Jofresa, no! Rebot per Corni, bàsquet! Bàsquet de la penya. 7è punt de Cornick Thompson. El Montigalà Joventut s'avança en el marcador 34 a 35. Dels quan 10 rebots, queda un minut i mig. Dels 10 rebots que ha agafat Thompson, és molt destacable que 5, la meitat, han estat en atac. Picolín per Salazábal, que se la juga a 3. El triple queda curt. Picolín en un cop de dits, pilota finalment per Ferran. Jofresa alentint el joc del Montigalà, Joventut. Guanya per un punt l'equip verdinegre. Segona vegada que la penya s'avança en el marcador. Villacampa, llançament de Villacampa, rebot per Picolín. Salazábal. Entrada Salazábal, Lizard, bàsquet! Perfecta l'assistència de Salazábal i Lizard, que arribava llançat a la jugada, fet el bàsquet. Quina gran jugada de Salazábal, que semblava que havia de forçar l'entrada, però el que ha fet és dividir la defensa i li ha fet aquesta assistència mortal a Lizard. Passes. Passes de Ferran. Quan semblava que els àrbitres anaven a xiular falta de Picolín... És que el que penso que ha passat és que un àrbitre ha indicat una cosa i l'àrbitre, un altre àrbitre, ha indicat una altra.
Falta de Pico. Depi. La tercera. Li ha anat malament a Epi aquest canvi de decisió. Tres faltes personals pel màxim anotador del partit. Aquí tenim Epi precisament parlant amb Eduardo Sánchez, que és el que ha assenyalat la falta personal. Mateo Ramos havia indicat passes. Queden 29 segons. Ha convertit el primer llançament en l'Umesu Ferran. Empat a 36. 7 punts, 7 rebots per Ferran en el quart partit del play-off. Ferran, que anota també el segon tir lliure i torna a posar el Montigalà Joventut per davant en el marcador. 36 a 37. 19 segons. El Barça intentant exaurir fins al límit de la possessió. Cinc segons, quatre, Epi haurà d'entrar. Llançament d'Epi Bàsquet. 22è punt d'Epi. Llançament de Pico, aviam. Aviam si no en perd bona la cistella. Aviam què és el que diu Mateo Ramos. Anul·lada. Anul·lada, era fora de temps. En qualsevol cas, el Barcelona se'n va als vestidors amb un lleuger avantatge d'un punt. Aquí veiem com Picolín roba la pilota. Llàstima que no veiem el rellotge. Dels 38 punts del Barça, 22, més del 50%, els ha fet Juan Antonio San Epifanio. Aquí tenim els punts de tots els jugadors, dels que han anotat més, 22 Epi, 15 Villacampa, màxim anotador del seu equip. Amb 10 Picolín, que ha començat molt bé, però després a poc s'ha anat apagant. Faltes personals, Trumbo i Epi en perill, amb 3 faltes personals cadascú. El jugador del Joventut més castigat per les faltes personals és Rafael Jofresa, juntament amb Pardo Thompson i Presley, amb 2 faltes personals cadascú. De moment, minuts de descans al Palau Sant Jordi. Guanya el Barça per un punt, 38 a 37, després d'una vibrant primera meitat. Aquí tenim els rebotadors, Thompson amb 10, Picolín amb 9. Avui ha estat més apagat Trumbo en aquesta tasca. Ferran ha recuperat 7. Només un rebot Steve Trumbo. És el que comentàvem, que era curiós, que avui ni Trumbo ni Presley han estat destacats, els homes decisius almenys fins ara, en aquesta sèrie de play-off. Tercer partit. Minuts de descans al Palau Sant Jordi. Guanya el Barça per un punt, 38 a 37, en el quart partit del play-off final de la Lliga ACB. Nosaltres, quan comenci la segona part, tornarem des del Sant Jordi. Sharp patrocina la retransmissió d'aquest partit. Sharp. Guanya de moment el Futbol Club Barcelona davant del Montigalà Joventut per només un punt, 38 a 37, i aprofitem aquests minuts de descans per fer un ràpid repàs al que és l'actualitat esportiva del cap de setmana i concretament també d'aquest diumenge. Comencem parlant del Barça. Ahir va haver festa al Camp Nou, però també va haver després desastre futbolístic. Va començar la festa, va haver-hi de tot, va haver-hi xiquets de balls, sardanes, pubilles, una gran festa al Passadins d'Honor fet pels homes de la Reial Societat, els homes del Futbol Club Barcelona, ja campions de la Lliga abans de 4 jornades que acabi la competició. Però després de la festa, aquest resultat, Futbol Club Barcelona 1, Reial Societat 3. Realment el primer gol va arribar molt de pressa, Atkinson l'aconseguia en el minut 3, però després tampoc hi hauria reacció del Futbol Club Barcelona. El segon gol trigaria força a arribar i ja era el minut 39, amb una passada de la Larrañaga que aprofita Aldridge. I novament seria Aldridge, ja en el minut 53, i aprofitaria un regal, pràcticament, d'Atkinson. L'únic gol del Barça en el minut 74, Julio Salinas, que aconseguiria l'1-3. Aquí hem vist un intent frustrat d'aquest mateix jugador. I, finalment, l'únic gol del Futbol Club Barcelona en la nit d'ahir, en passada, com hem vist, d'Eusebio.
També hi es va disputar un partit de la segona divisió en la promoció que deixà molt lluny de la Unió Esportiva de Figueres. La Unió Esportiva de Figueres, que jugava al camp del Celta, a Vigo, i que va acabar amb victòria del Celta per 2-0. Dos errors en defensa van enfonsar el conjunt de D'Alessandro. El primer gol que arribava en el minut 45, un gol aconseguit per Mosca, com veiem, aprofitant un error de Rossat, que no hi arriba, i també Mosca, en el minut 57, faria el 2-0 que donava la victòria definitiva al Celta de Vigo. Aquest era el 2-0. Parlem ara d'hoquei sobre patins. En la Copa de les Serres hi va haver sorpresa. L'Igualada, l'11 Igualada, anava a Reus amb un avantatge de 4 gols. Havia guanyat per 5-1 en les semifinals d'anada, però en les semifinals de tornada el Reus va ser capaç de forçar una pròrroga. Va guanyar per 4-0 i en la pròrroga va aconseguir el 5-0 que li donava el pas a la final, que l'enfrontarà al Benfica portuguès. Els golejadors de la nit en aquestes semifinals de tornada de la Copa de les Serres van ser Alavar, que va fer un gol, José Martinazzo, que en va marcar dos, i Cairo, que en va marcar dos més. Així doncs, una fita important la que va aconseguir el Reus, que tenia tot el públic omplint el seu pavelló. El suport va ser molt important a l'hora de poder remuntar els 4 gols que havia aconseguit de marge l'11 Igualada en el partit d'anada, i finalment un finalista inèdit. Aquí veiem l'alegria de José Martinazzo i de la resta de jugadors, de Zabalia, de l'Abar, l'alegria també de l'afició i, doncs, finalista de la Copa de les Serres, el Reus Lieber, que jugarà amb un rival molt difícil com és el Benfica portuguès. També hi ha participació espanyola en el tennis de Roma, el torneig internacional d'Itàlia, que es juga al Fòrum Itàlic. No va ser possible una final entre Sergi Bruguera i Emilio Sánchez Vicario, però un dels dos sí que va aconseguir arribar a la final, aquest home, Emilio Sánchez Vicario. En les semifinals, Sergi Bruguera va perdre davant de l'argentí Alberto Mancini per 6-3 i 6-1, mentre que Emilio es desfeia del iugoslau Goran Pripic per 6-4 i 6-2. Aquesta final entre Emilio Sánchez Vicario i Alberto Mancini començarà a 2:45 i podran seguir-la pel Canal 33 a partir de les 4 de la tarda. De tota manera, Sergi Bruguera, que aconsegueix pujar a la 5a posició del rànquing ATP. També s'estan fent en aquests moments altres proves. S'està disputant el Gran Premi d'Itàlia de motociclisme, el circuit de Misano, i també s'està disputant l'última etapa de la Volta Ciclista a Espanya entre Collado Villalba i, amb arribada a Madrid, que ja té pràcticament a la butxaca, si no hi ha cap cosa d'última hora, el ciclista català Melcio Mauri. D'altra banda, a les 3, un partit de la Lliga Mundial de Futbol Americà entre els Barcelona Dragons i el Frankfurt Galaxy, un partit que els Barcelona Dragons necessiten guanyar per accedir al play-off final. A les 3, a l'Estadi Olímpic de Montjuïc, i a les 6, al Palau Blaugrana, la final de tornada de la Copa d'Europa d'handbol. El Futbol Club Barcelona, que s'enfronta al Proleter iugoslau amb un desavantatge de 2 gols. Va guanyar el Proleter en el partit d'anada per 23-21, i veurem què és el que passa aquesta tarda al Palau Blaugrana a partir de les 6 de la tarda. De tot això en parlarem en el Gol a Gol del migdia, en les diferents edicions de Gol a Gol. Ara els deixem amb la segona part del partit de bàsquet entre el Barça i la Penya. Aquests dos jerseis amb el cop i l'emblema de l'Olimpíada del 92. Què, macos, no? La mare ens n'ha donat un a cadascun. I es pensa que així tothom sabrà qui és en Miquel. I qui és en Xavier. Miquel! Ja vinc! Mira'n els envasos de Colacao i aconsegueix el teu jersei. I a talles per tothom. Colacao, aliment olímpic. Per a mantenir les teves forces, has de refer-te a l'instant. Només amb una beguda isotònica com Isostar assimilaràs d'immediat els líquids i minerals que el teu cos ha perdut. Isostar és la beguda isotònica que et refà a l'instant.
Winston All-Stars. Li diuen l'ultraràpida de Sharp, perquè el seu zoom de 12 augments és de tots el més ràpid. Un zoom instantani capaç d'apropar-se al seu objectiu en 2 dècimes de segon. L'ultraràpida de Sharp, la videocàmera que sedueix i que es deixa seduir. Sharp patrocina la retransmissió d'aquest partit. Sharp. El saludem novament des del Palau Sant Jordi, on falten menys de 3 minuts perquè comenci la segona part d'aquest quart partit del play-off final de la Lliga. Ja ho veuen, el Barça guanya per un punt davant del Montigalà Joventut. 38-37, després d'una primera part vibrant en fases de bon joc per part dels dos equips, en fases on també han presidit els nervis al joc. I amb aquesta dada prou significativa, avui en el quart partit, després del domini que va tenir el Barcelona en el tercer, avui en el quart partit el que domina en els rebots és el Montigalà Joventut, que n'ha capturat 4 més. Aquí tenim el gran absent d'aquests play-off, Audi Norris, l'Atomic Dog, en l'equip del Futbol Club Barcelona. És el moment de fer un ràpid repàs a les dades més significatives dels primers 20 minuts de partit. I vèiem la dada referent als rebots. Insistim, la importància dels rebots. Thompson, màxim rebotador d'aquest partit, amb 10, però 5 ofensius, i és el que indicàvem. El Futbol Club Barcelona ha d'intentar controlar el rebot, perquè si el Joventut controla aquest rebot, després pot fer aquestes jugades de contraatac que sempre li són tan beneficioses. Avui el Joventut està controlant millor el rebot, encara que no ho està fent d'una manera aclaparadora. 18 rebots per part del Montigalà Joventut, 14 per part del Futbol Club Barcelona. Destacar, doncs, Corny Thompson, que n'ha capturat fins a 10, mentre que Steve Trumbo, que ja s'ha carregat amb 3 faltes personals, només n'ha capturat un. Insistir també que Harold Presley és assegut a la banqueta des de fa molts minuts, ha estat substituït per Jordi Pardo, i Presley avui encara no ha aconseguit cap punt. Presley porta una mitjana en aquesta sèrie del play-off de 22 punts i 8 rebots, probablement el jugador més destacat fins avui d'aquesta sèrie final, i Steve Trumbo una mitjana de 14 rebots. Juan Antonio San Epifanio, el més destacat d'avui, amb un gairebé percentatge del 100%, 22 punts, 4 de 5 en llançaments triples, 4 de 4 en llançaments de 2, i a més 2 tirs lliures anotats de 2 intentats. A més, Epi ha capturat 3 rebots, tots 3 en defensa. És a dir, una feina impressionant d'Epi, que és el màxim anotador del partit amb 22 punts, el màxim anotador del Joventut amb 15, Jordi Villacampa, ja tots dos equips. Seria difícil fer un bàsquet amb aquesta pilota, eh? Bastant, bastant, és bastant gran. 15 de 30, 13 de 31 són els parcials, les sèries en llançaments de tirs de camp de tots dos equips. Aquí tenim Ferran i Audi Norris mirant l'estadística al costat d'Epi, que no surten al 5 inicial d'aquesta segona part. Malkovich al reserva, perquè recordem, Epi s'ha carregat amb una perillosa tercera falta personal en els darrers instants de la primera part. Pilota en l'aire, pilota que controla el Barcelona, se lo fa el cap a Trumbo, Piculín, bàsquet! La segona part ha començat igual que la primera, amb un bàsquet de José Piculín Ortiz. I Piculín ha trencat una ratxa negativa de 4 tirs seguits fallats. 12 punt de Piculín, guanya el Barça per 3 punts, 40-37. Pilota per Ferran cap a Villacampa, defensat per Cuqui Galilea. Villacampa treu cap a Presley, que ha tornat al 5 inicial, al 5 titular. Jofresa per Ferran, Ferran que llença molt forçat, però pot aconseguir la cistella. 10 punt de Ferran. 40-39. Un punt d'avantatge pel Barcelona en el primer minut de joc de la segona meitat. Solofàbal per Piculín. Solofàbal. Solofàbal se'n va de Villacampa. Galilea per Piculín. Galilea, finta Cuqui Galilea, llançament de Galilea. La pilota
que ha sortit plorant del cèrcol. El rebot per Villacampa, que encara la cistella, a punt de perdre la pilota Villacampa. Jofresa marcant la jugada d'atac estàtic, Rafa Jofresa. Presley per Villacampa. Corny Thompson amb Rafa Jofresa. Villacampa, mitja volta de Jordi Villacampa, bàsquet de Villacampa, 17è punt de Jordi Villacampa. Hi ha avantatge per un punt del Montigalà Joventut, 40-41, al minut i mig de joc de la segona part. Solozabal, que se la juga a 3 i clava el triple. El primer triple de Solozabal, autor de 5 punts en aquest partit, no s'ha produït gaire avui. En el llançament, Solozabal. Havia fallat 2 triples a la primera part. Ferran! A la segona! Aconsegueix el bàsquet Ferran i força l'empat a 43. Galilea cap a Montero. Ara crits de penya, penya per part d'un reduït grup de seguidors verd i negres que han vingut aquí al Palau Sant Jordi. Picolín ha superat bé la defensa de Ferran i ha pogut anotar el 14è punt. 45-43, guanya el Barcelona. Presley cap a Villacampa. Presley al pal baix, mitja volta de Presley i bàsquet. El primer bàsquet de Harold Presley, que a la mitja volta ha pogut aconseguir la cistella. Un altre empat. Ara 45. Montero. Per Trumbo, defensat per Presley. Mitja volta de Trumbo, bàsquet. Intentava forçar la falta en atac de Trumbo, Harold Presley. Perquè hagués estat la quarta, entre altres coses. És el primer bàsquet de Steve Trumbo. Ha coincidit amb el primer bàsquet de Presley, la primera cistella de Trumbo. Efectivament. Presley. Galilea sobre Villacampa. Villacampa. La falta personal és de Galilea. I serà la segona falta personal de Galilea, que després s'ha mirat el llançament per si entrava la pilota. No ha entrat, perquè hagués estat, doncs, una probable jugada de 3 punts. Aquí tenim la jugada repetida, amb l'empenta amb el cos de Galilea, i després com la pilota no entra. Dos tirs lliures per Jordi Villacampa. 47-45, guanya el Barcelona. Villacampa ha errat el primer tir lliure. Això sí que és estrany. 3-4, avui en tir lliure Villacampa, que transforma el segon llançament. I una dada molt important, fins al partit d'avui, en què n'ha fallat aquest, havia notat els 15 tirs lliures que havia llançat Jordi Villacampa. 18 punts, Villacampa, màxim anotador del Montigalà Joventut. Guanya el Barça per un punt, 47-46. Picolín llançant el rebot per Ferran. Recupera la pilota Picolín, aquesta finalment se'n va fora per la línia a fons favorable al Montigalà Joventut. Ferran ja porta 10 rebots, s'ha igualat amb Thompson com a màxim rebotador del partit. Aquí veiem aquest nou rebot capturat per Ferran, posteriorment posa la mà Picolín i és fora de banda favorable al Montigalà. Presley defensa anticipació, que li costa una falta personal a José Montero. I és la tercera. Així doncs, dos jugadors que ara són en el 5 del Futbol Club Barcelona, Trumbo i Montero, amb 3 faltes personals. Epi a la banqueta, també amb 3 faltes personals, són els més carregats del partit. 47-46, guanya el Montigalà Joventut, perdó, el Barcelona. Entrada Presley, el rebot llarg per Villacampa. Villacampa cap a Presley, que es queda sol, llença Presley, falla. Falta personal de Trumbo. La quarta de Trumbo, moment important del partit, perquè encara queden 16 minuts per al final i a Steve Trumbo li cau la quarta falta personal. Observin el llançament de Presley. Trumbo per darrere, segons els àrbitres, amb falta personal, la quarta. Ja canvia l'equip del Barcelona, retira Trumbo, entra una altra vegada a la pista Epi, que defensarà Ferran. Pilota per Rafa Jofresa. Epi perseguint Ferran. Ferran li treu pràcticament el coll al cap a Epi. Mitja volta de Ferran. Falla. El rebot una altra vegada per la penya. Com canvien les coses d'un partit per l'altre. Jofresa. Jofresa.
cap a Villacampa, llançament de Villacampa, bàsquet, 48-47, ara sí que guanya per un punt el Montigala Joventut després del 20è punt de Jordi Villacampa. Epi per Galilea, Solozábal, Epi, Solozábal. Entrada de Solozábal, que treu cap a Galilea, no se la juga a 3. Falta personal de Rafa Jofresa. La tercera, la forçada Galilea. Observin aquí com intentava forçar l'entrada. I el que ha forçat està la... Hi haurà canvi de base, canvi de germans de la penya. Es retira Rafael, entra en Tomàs. Dues maneres totalment diferents d'entendre el bàsquet, les que van d'en Rafael en Tomàs. Galilea, defensat per en Tomàs. Montero per Picolín. El raó per Harold Presley. El públic reclamava una possible falta sobre Picolín. Presley cap a Thompson, Ferran. 3 segons a la zona. 3 segons a la zona de Ferran, ha xiulat Mateo Ramos. A més, havia fallat Ferran el llançament. Observen la jugada anterior. No hi ha falta personal aquí. El primer rebot de Harold Presley també, i després la jugada posterior. Pilotes perdudes, 6 al Joventut, 4 al Barça. No són gaires, no està malament. Continua guanyant el Montigalà Joventut per un punt, 47-48. Som en el minut 5 i mig, llançament de Solozábal, no. El rebot finalment afavoreix el Barcelona perquè ha tocat la pilota Tomàs Jofresa. Havia estat un llançament triple de Solozábal que no ha entrat. Així doncs, 5-12 al Futbol Club Barcelona. Observin aquí la jugada repetida. Com al final els àrbitres han decidit que havia estat Tomàs qui havia tret la pilota. Montero perd la pilota, Montero la recupera Villacampa servint cap a Tomàs Jofresa. Porta enrere cap a Corny Thompson. Bàsquet de Corny Thompson. Perfecta l'assistència de Tomàs Jofresa sobre Corny Thompson. I màxima diferència al Joventut, que guanya per 3 punts després d'aquest bàsquet de Corny Thompson. El Palau Sant Jordi esperonant el Barcelona després d'aquest parcial de 5-0. Que du el Montigalà Joventut. Galilea de 3. No hi ha triple. Recupera, però el rebot al Barcelona. Epi se la juga a 3 i triple. Triple d'Epi. 25 punts ha fet fins ara Epi, amb un total de 5 triples. De 6 intents. Ferran, falta personal de Galilea. La tercera de Galilea, que s'està carregant també. Recordem, Steve Trumbo ha assegut a la banqueta amb 4 faltes personals aquí. Galilea tenia poques opcions amb aquesta pilota, en canvi ha fet la falta personal. Joga Tomàs Jofresa cap a Villacampa. Demana la pilota Ferran. Defensat per Epi. Presley se la juga a 3. Triple! Triple de Harold Presley. 50-53. Després del triple de Presley, que sembla despertar en aquesta segona meitat. Falta personal de Ferran sobre Picolín. Una empenta, la segona de Ferran. I és la segona també del Joventut en els 7 minuts i 16 segons que fa que ha començat aquesta segona part. 4 al Barcelona, observin aquí la jugada repetida. Juga Solozábal. Picolín cap a Epi, perseguit per Corny Thompson, que ha de jugar fora de la zona. Picolín per Montero, mitja volta a Montero, perfecta la jugada de Montero. Quin moviment de pivot el de Montero. Curiosament, Montero està millor sota dels bàsquets que per fora. No està gens encertat en els llançaments i, en canvi, en les entrades, déu-n'hi-do. 52-53. Un punt d'avantatge per al Montigalà de Joventut. Llançament de Presley. El ferro a bot per Montero. Passada llarga cap a Solozábal. Se la juga en el contraatac al Barcelona. Epi per Picolín i bàsquet. Ha estat molt intel·ligent Epi en aquesta jugada, amagant el llançament i donant una assistència mastegada a Picolín perquè anotés el 7è punt. Ha remuntat el Barça, que està jugant amb tot el cor del món.
Presley, cap a Tomàs. Falta personal de Solozabal. Admesa pel jugador, la tercera de Solozabal. S'està carregant el Barça. Té tots els homes claus, els que té. Gairebé carregats amb faltes personals, recordem. Galilea, Solozabal, Montero, Yepi amb tres faltes personals. Steve Trumbo amb quatre. Només Picolín no en té cap. És una lluita al límit de les seves possibilitats, la que ofereix el Barcelona en aquest play-off. Presley, no! Rebot per Harold Presley, que no pot llençar, rebut el tap de Picolín, la pilota per Solozabal. Atenció al contraatac del Barça, Solozabal se la juga, el tap de Thompson i és fora de banda. Segons indiquen els àrbitres, favorable al Montigalà Joventut. Quin gest tan carinyós el de Corny Thompson ara sobre Solozabal. Bona persona, Corny Thompson. Aquí tenim, no li ha perdonat, però, aquesta jugada amb aquest tap. En la jugada anterior, destacar el tercer tap de Picolín. No hi haurà hagut tap, llavors, perquè si no, hagués sigut fora de banda favorable. O si no, probablement que hagués trepitjat Solozabal. Sí. No han marcat la línia els àrbitres. Doncs no acabem d'entendre què pot haver assenyalat aquí Eduardo Sánchez. Corny Thompson, cap a Tomàs Jofresa. No es decideix de llançar de 3. Llançament de 2. El rebot per Picolín. Falta personal ara de Corny Thompson. La tercera de Thompson i l'onzè rebot de Picolín. Aquí tenim la jugada repetida. I és que el Joventut sap que li convindria desempallegar-se en el marcador perquè el Barça s'ha mostrat en aquests play-offs com un gran especialista, un equip molt especialista en aconseguir la victòria amb marcadors ajustats. Epi. Defensat per Corny Thompson, treu cap a Picolín, Epi. Per Picolín, falta de Ferran. La tercera ja de Ferran. Dues gairebé de manera consecutiva. Aquí tenim la jugada repetida, el marcatge de Thompson sobre Epi. I com Ferran li fa aquesta personal a Epi, al seu marcador. I tornarà Morales a la pista. Entrarà per primera vegada. Tap de Thompson, recupera la pilota. Picolín, que anota el bàsquet. 18è punt de Picolín, que en aquesta segona part torna a ser un home resolutiu. Ferran porta enrere amb la posició perfectament guanyada. Aconsegueix el seu 14è punt, Ferran. I tenim Morales. Morales preparat a la pista per entrar, preparat per entrar a la pista, volíem dir. 56 a 55, guanya el Barcelona per un punt. Entrem ara en el minut 10, en els últims 10 minuts de partit. Solozabal per Montero. Picolín, una altra vegada l'assistència per Pico. 20 punts, Picolín. 10 en aquesta segona part, que a més ha capturat 3 rebots, torna a ser ja el màxim rebotador del partit. 58 a 55, guanya el Barça. Pilota per Corny Thompson. Jofresa, Villacampa. Defensat per Galilea. Thompson, davant d'ell Picolín. Thompson, Thompson. Thompson, que llença l'esquena al bàsquet i anota. L'onzè punt de Corny Thompson. El partit està sent fantàstic. Des de fa molts minuts, des del final de la primera part, que cap equip no aconsegueix superar els 3 punts de diferència. Però molts minuts. Epi, se'n va de Thompson, encara el bàsquet rep el tap de Ferran. El contraatac del Montigalà Joventut. Va ser revolucionat Tomàs Jofresa. Montero per Solozabal, que se la juga a 3. No hi ha triple. El rebot aviam per aquí, pel Montigalà. Pilota pel Montigalà Joventut. Ha perdut una claríssima opció al Futbol Club Barcelona, aquesta jugada. Doble canvi en el Montigalà Joventut. Aquest és el tap de Ferran sobre Epi. Es retira Picolín, entre Trumbo en les files del Barça. Recordin, Trumbo amb 4 faltes personals. Fregant l'eliminació. Presley per Morales. Mitja volta de Morales. El rebot se l'endú Solozabal. Entre les torres de la penya, Solozabal, cost to cost. De cistella a cistella, fet el bàsquet Nacho Solozabal. 60-57, guanya el Barcelona. Morales.
González per Villacampa. Queden 8 minuts i 15 segons. Falta personal de Kulki Galilea. Doncs és la quarta. Un altre jugador amb 4 faltes personals. Tots dos a la pista també del Futbol Club Barcelona. Galilea i Steve Trumbo. I és que ha de ser tota una papereta marcar Jordi Villacampa. Pilota per Villacampa, llançament de Villacampa, no, rebot per Thompson, falta personal de Montero per darrere i encara gràcies, perquè semblava que li anava a caure la cinquena Trumbo. Que ja se'l mirava, però és la quarta de Montero. El Joventut podria guanyar aquest partit perfectament per les faltes personals. Galilea, Trumbo, Montero, tots tres a la pista per part del Futbol Club Barcelona amb 4 faltes personals. Sortia desequilibrat del rebot i anava arrossegant Thompson, d'aquí que diguéssim nosaltres que encara gràcies que la falta... Encara gràcies que la falta no li ha caigut a Trumbo. Personalment, la jugada es produeix davant de la nostra posició de comentaristes. La falta de Trumbo. Pensava que era Trumbo, però... Ha convertit el primer llançament Corny Thompson. 12 punts, 11 rebots. Déu-n'hi-do la feina de Thompson en el partit d'avui, que acumula ara el seu 13è punt. Un amunt al Barcelona. Un punt d'avantatge quan arribem al minut 12 d'aquesta segona part. 60-59. Falta personal de Jordi Villacampa. La primera, tot just, de Villacampa. La cinquena d'equip en aquesta segona part per 7 al Futbol Club Barcelona. Hi ha hagut canvi en el Barça. S'ha retirat aquest home Galilei i ha tornat a la pista Picolín. Solozábal. L'incògnit de saber com resoldrà el Barça els problemes que té amb les faltes personals. Montero cap a Solozábal. El bloqueig de Trumbo. Falta personal de Rafael Jofresa. Doncs és la quarta. Problemes també per al Joventut. Rafael Jofresa, que ha estat a la banqueta durant molts minuts, substituït per el seu germà Tomàs. Ha fet d'aquesta manera. La quarta falta personal d'un al Barça, 60-59. Queden menys de 8 minuts per acabar el partit. Pilota per Picolín, Epi. Picolín defensat per Juan Morales. Mitja volta a Picolín, el rebot. L'ha pogut forçar. Trumbo recupera la possessió de la pilota al Barcelona. No està tan còmode Picolín a l'hora de llançar quan el defensa Morales. Efectivament, vist aquí aquest error. Epi de 3, el rebot per Trumbo i bàsquet. Segon bàsquet de Trumbo, que ha capturat aquí un rebot providencial. I segon rebot. Thompson cap a Presley. Thompson, ganxo de Thompson i bàsquet. 15è punt de Corny Thompson, que està sent l'home resolutiu del Montigalà Joventut en aquesta segona meitat. 15 punts i 11 rebots, 6 ofensius. Un punt d'avantatge per al Barcelona. Solozábal per Picolín. Busca l'entrada. Bona jugada de Picolín. 22è punt de Picolín. 64-61. Rafa Jofresa se la juga ell sol i anota el bàsquet. Segona cistella de Jofresa. Primera de 2 punts. El que és clar és que el Montigalà Joventut aconsegueix els bàsquets amb molta més facilitat que el Barcelona. Li costa més al Barça, ha de treballar més les jugades al Barcelona. Aquesta pilota la recupera Morales. Villacampa. Ha aturat momentàniament per Epi. Aguanta la possessió de la pilota al Montigalà Joventut. Li queden 12 segons. Morales per Jofresa. Corny. Corny Thompson al pal baix. Picolín ha fet falta personal. És la primera. Tot just de Picolín Ortiz. Ja temps mort demanat per Božidar Maljković. Aquí veiem la falta clara de Picolín sobre Corny Thompson. Cap equip no aconsegueix una diferència clara en el marcador. Insistim en el fet que des de ben bé, ara falten 5 minuts i 54 segons, és a dir, portem 14 minuts d'aquesta segona part.
des de ben bé fa 22 o 23 minuts, cap equip, ni el Barça ni el Joventut, aconsegueix una diferència superior als 3 punts, i això és molt destacable. El Barcelona lluita per intentar forçar el cinquè partit. El Montigalà Joventut per deixar sentenciada la Lliga i guanyar el seu tercer campionat de Lliga. El primer va ser la temporada 66-67, aquella Lliga de Nino Buscató, però sobretot aquella Lliga d'Alfonso Martínez. Que gran era Alfonso Martínez. Màxim encistellador, màxim rebotador d'aquella Lliga, on va establir un rècord de 60 punts en un partit contra l'Hospitalet. La Lliga del 66-67, la Lliga que va guanyar el Joventut Nerva. I la del 77-78, de Moka Slavnić. Ha convertit el primer llançament Corny Thompson. Empat en el marcador. El Barcelona ha guanyat 7 lligues, les 4 últimes consecutives. 17 punts per Corny Thompson i el Montigalà Joventut, gràcies a l'aportació ofensiva d'aquest home. Quan queden menys de 6 minuts, es torna a avançar el marcador per un punt. 64-65. Solozabal per Picolín. Solozabal. Picolín. Es tanca la defensa del Joventut sobre Picolín, però pot fer el bàsquet. Ha pogut fer el bàsquet el porto-riqueny, que ja suma 24 punts. 14 en aquesta segona part. Un punt d'avantatge per Barcelona. Llançament triple sola de Villacampa, triple de la penya. 23 punts per Villacampa. 6 de 9 en triples la penya, és el que comentava, està claríssim. Al Barça li costa Déu i ajuda a aconseguir un bàsquet, mentre que el Joventut els aconsegueix amb una certa facilitat. Ha errat el llançament, Epi, recuperava el rebot Trumbo, hi ha hagut falta personal, atenció, que podria ser de Rafael Jofresa. Efectivament. La cinquena. Ves per on la penya, que estava menys carregada de faltes personals, veu com el primer jugador eliminat és Rafael Jofresa. Efectivament, aquí tenim la jugada repetida. El que comentàvem, el Barcelona intentava el bàsquet en una segona opció després d'un rebot de Trumbo. Al final s'ha trobat amb una falta personal de Rafael Jofresa, que se'n va molt enfadat a la banqueta. Primer jugador eliminat. Som en els últims 5 minuts. Guanya la penya per 2 punts. Picolín a la mitja volta. El rebot el pot desviar Trumbo i es pilota pel Montigalà Joventut. Tomàs Jofresa en pista per dirigir ara el joc del seu equip en aquests últims 5 minuts de partit. Guanya el Montigalà Joventut per 2 punts. Morales per Villacampa. Thompson. Villacampa. Per Corny Thompson, que se la juga a 3 i clava el triple. Senyores i senyors, quin partidàs el de Corny Thompson. Moment agònic pel Barcelona, que perd 5 punts. 66-71. Solozabal. Se la juga a 3, triple. De Solozabal. S'havia de tenir molta sang freda per jugar-se aquest triple. El Joventut està en 7 de 10 de triples. 7 de 10 és exactament la dada. 7 de 16 el Barcelona. Villacampa falla llançament, el rebot per Solozabal. 69-71, guanya la penya. Èpica finta, treu cap a Solozabal, que se la torna a jugar a 3 i clava el triple. Impressionant, senyores i senyors. Dos triples consecutius de Solozabal han capgirat el marcador. A més, la pilota és pel Barça. És la categoria de jugadors com Solozabal, com Epi, els quals no els tremola el canell. Lolo Sainz demana tranquil·litat. I temps mort de pas. I temps mort de pas. Que encara no n'havia demanat cap. Del 66-71 hem passat al 72-71. En qualsevol cas, senyores i senyors, estaran d'acord amb nosaltres. Guanyi qui guanyi, sigui el resultat el que sigui, estem veient un espectacle sensacional, fabulós. Un partit de bàsquet que, a més de ser emocionant, a més, té qualitat. Val la pena retransmetre partits com aquests. La veritat és que un comentarista s'ho passa bé en partits com aquests. Corny Thompson, dos triples de 3 intents. A més, d'haver capturat 11 rebots, a més de tenir un total de 20 punts. Solozabal, dos triples consecutius,
quan el seu equip semblava tocat, semblava knockout. I l'ha tornat a la vida, 72-71, queden 3 minuts i 24 segons. Rafael Jofresa eliminat per 5 parts personals, però observin. Amb 4, Galilea, Trumbo i Montero per part del Futbol Club Barcelona. Hi haurà un final d'infart en aquest quart partit. Bojan, la pilota solo Fabal. Vingolín. Cap a Epi, Montero. Vingolín. Obrint cap a Epi. Li queden 10 segons de possessió al Barcelona. Falta personal de Morales. Un 1-1 per Vingolín. Tornarà Ferran a la pista per l'equip del Montigalà. És la primera de Morales, efectivament, en ser ja la vuitena del Joventut. Vingolín tindrà la possibilitat de l'1-1. I ara entraran aquí, en aquests minuts finals, el capítol de les faltes personals. Imprescindible per guanyar el partit. Els tirs lliures jugaran aquí un paper decisiu. Ha convertit el primer llançament Vingolín. En principi hem de dir que en la sèrie dels partits el Joventut té millor percentatge en tirs lliures que no pas el Futbol Club Barcelona. 25 punts per Vingolín. I ara 26, màxim anotador del partit. Ha superat Epi, José Vingolín Ortiz. 74-71, guanya el Barça. Queden menys de 3 minuts. 2:52 per ser exactes. Corny Thompson per Presley. Ferran, Presley. Jofresa. Entrada, Tomàs Jofresa. El rebot finalment per Corny Thompson. Thompson, no! Thompson una altra vegada i bàsquet! Sensacional, Corny Thompson. Sensacional. Porta 13 rebots, 8 en atac. Ha salvat en aquesta jugada el Montigalà Joventut Corny Thompson. 74-73, guanya el Barcelona. Pilota per Montero. Queden 2 minuts i 10 segons. Trumbo per Vingolín. Montero busca l'entrada. Bàsquet! Bàsquet de Montero, 6è punt de José Montero. Falta personal de Vingolín. Sobre Tomàs, que havia posat la directa i se n'anava cap al bàsquet. La segona de Vingolín. I seran tirs lliures ara, lògicament, per Tomàs. Observin aquí la jugada repetida, perquè pràcticament no ha donat temps per veure-la. Guanya el Barça de 3, queden menys de 2 minuts per acabar aquest emocionant partit. 1-1 per Tomàs. La cridòria és impressionant. Quin soroll, mare meva. Es demana a les cheerleaders del Barcelona que surtin de sota el bàsquet, on intentaven, doncs, amb els seus moviments de plomeros, posar nerviós. Tomàs, ara Vingolín els diu que fins i tot surtin de la pista. No sabem per si per posar-se darrere i posar nerviós. Ara sí, es col·loquen darrere del cèrcol. Intenten posar nerviós Tomàs Jofresa, que ha convertit molt tranquil, tancant el puny, el primer llançament. El primer punt de Tomàs Jofresa, que té aquest llançament tan arquejat, però que acostuma a ser efectiu. Segon llançament que també converteix Tomàs Jofresa. 76-75. Queda 1 minut i 52 segons. Això és un cara i creu. Montero. Per Epi. Epi aguantant la pilota. Entrada d'Epi. Bàsquet! 27 punts per Juan Antonio San Epifanio, màxim anotador del partit. Queda menys d'un minut i mig. 78-75, guanya el Barcelona. Pilota de Tomàs Jofresa. Villacampa força l'entrada. No valdrà el bàsquet, no val el bàsquet, l'anula Mateo Ramos. Falta personal de Solozábal, que és la quarta. I era pràcticament un dels únics homes del Barcelona, tret de Vingolín, juntament amb Vingolín, que podien fer una falta personal. I Epi també no. Epi en porta 3. Ara Solozábal, Trumbo, Montero i Galilea amb 4 per part del Futbol Club Barcelona.
Un 1-1 per Villacampa. Ha fallat el llançament Villacampa. Això sí, a mala hora per la penya, ha anat a fallar el tir lliure Villacampa. Queda 1 minut i 5 segons. Guanya el Barça per 3 punts. Epi se la juga a 3. Ha fallat el triple. El rebot per Tomàs Jofresa. Se'n va Tomàs Jofresa. Bàsquet! Ha arriscat massa Epi en el llançament triple. Els àrbitres amonesten Tomàs Jofresa perquè havia tocat la pilota després del bàsquet. I l'han amenaçat amb una falta tècnica que no s'ha produït. 4 punts per Tomàs. Guanya el Barça d'un. Queden 45 segons. Atenció a aquesta jugada, perquè el Barça necessita el bàsquet, ja que el Joventut podria tenir l'última possessió. Solo Pavel per Epi. Llançament d'Epi. No! El rebot pel mateix Epi. I queden 25 segons. Ara el Barça ha d'aguantar al màxim la possessió de la pilota. Això és el que avisarà Montero. Ha robat la pilota Jofresa. Senyores i senyors, Tomàs Jofresa ha robat la pilota. Queden 15 segons. Guanya la penya per un punt. La penya té la possibilitat de la victòria a la mà. Epi que busca el llançament. No, el rebot per la penya. La penya té la lliga a la butxaca. La penya té la lliga a la butxaca. 78-79. Queden 5 segons. I la penya, senyores i senyors, es pot proclamar campiona de lliga al Palau Sant Jordi en el quart partit. Ha demanat temps mort Lolo Sainz. Vegin el rostre de decepció de José Montero, que sap que amb la seva errada ha propiciat el bàsquet de Tomàs Jofresa. El que pot permetre al Montigalà Joventut de Badalona proclamar-se campió de lliga. Temporada 90-91. Ha quedat eliminat per 5 faltes personals José Montero. Haurà de llançar un 1-1. Ferran, queden 5 segons i 8 dècimes. Tomàs Jofresa, l'home que ha robat una pilota providencial pel seu equip. Ferran, amb la responsabilitat d'anotar l'1-1. Ha convertit el primer llançament Ferran. 2-1 al Montigalà. 78-80. Segon tir lliure. Transforma Ferran, queden 5 segons amb 8 dècimes. Ha d'intentar un triple a Barcelona, solo Fàbal de 3, no hi ha triple. El Montigalà Joventut campió de Lliga. La penya campiona de Lliga. L'eufòria dels jugadors verdinegres al centre de la pista. I el Montigalà Joventut pel resultat de 78-81. Es proclama brillantment campió de Lliga de la temporada 90-91. Lolo, sisplau. Aviam si podem parlar amb Lolo Sainz. Lolo, enhorabona. En principi, quin partit tan increïble, oi, Lolo? Bueno, pues sí, ha sido un partido emotivo. Yo, sinceramente, y como me conocéis, lo primero que quiero es felicitar al Barcelona. Un gran finalista. Ha llegado en unas condiciones precarias, ha sido un gran finalista. Y la verdad es que un aplauso para ellos por su honestidad, per su professionalitat i per su casta. Lolo Sainz s'ha convertit en el segon entrenador que aconsegueix dues lligues en dos equips diferents. Eso no me importa, no me importa. No le importa. En absoluto, lo que me importa es que la peña haya ganado la liga. Era un reto que tenían y estoy enormemente satisfecho por lo que es el club y por los jugadores. Senyor Sainz, deixi'm fer-li una pregunta. Quan el Joventut va caure amb un lleuger sotrac de joc que li va costar la Copa del Rei, l'eliminació de la Copa Còrac, vostè va veure com el seu treball podia anar-se'n en l'aire una miqueta? Bueno, pues sí, la verdad es que sí, pero bueno, yo tenía mucha fe y mucha confianza en mis jugadores. Sé que son gente con mucha casta y que iban a salir adelante. Molt bé, moltes gràcies i moltes felicitats. Lolo, Lolo. Ara estan les impressions de Lolo Sainz, l'entrenador
del Montigalà Joventut de Badalona, el brillant campió de Lliga de la temporada 90-91. Enhorabona, penya! Enhorabona, Badalona! Enhorabona a tots els seguidors de l'equip verdinegre, perquè aquest any sí, la penya ha pogut guanyar la Lliga. La penya, 11 anys després de guanyar l'última Lliga, avui l'ha guanyat per tercera vegada. Jordi Romero amb Ferran Martínez. Atenció que estem amb Ferran. Ferran, imagino que una gran satisfacció després d'aquesta victòria. Sí, perquè ha costat moltíssim i ens ho ha posat molt difícil i per això estem molt contents, perquè en ningú moment ho hem vist perdut, encara que ho tinguem molt malament. Sí, la veritat és que qui ho havia de dir un minut i mig del final que el Joventut acabaria guanyant aquest partit? Sí, perquè jo crec que ells han estat molt bé i sobretot al final ho veiem molt difícil, però hem parat a lluitar, no? Veiem la possibilitat, per petita que fos, i ho hem aconseguit. Ferran, Lolo ha destacat la feina del Barça. Com valoraria la feina dels seus excompanys? Doncs, sincerament, els ha de felicitar i molt, perquè amb les lesions que han tingut i amb la gent que eren, doncs, ens han posat moltíssimes dificultats i, bueno, se'ls ha de felicitar també. Bé, ara Ferran tornarà a la Copa d'Europa. Com ho veu, això? Molt difícil. Ferran Martínez, que se'n va a fer-se la fotografia protocolària per la història. Els jugadors del Montigalà Joventut celebrant el seu títol de Lliga al parquet, damunt del parquet del Palau Sant Jordi. Continuem amb més protagonistes. T'has convertit en un dels grans protagonistes del partit. Qui ho havia de dir, oi, Tomàs? A un minut i mig o dos del final, que el Joventut acabaria guanyant aquest partit. Bueno, jo penso que durant tot el partit hem estat a dalt. Al final el Corni ha fet un triple, semblava que ja marxàvem una miqueta, però hem tingut uns fallos defensius que ens han fet dos triples, dos del Nacho, i semblava una mica difícil, però mai s'ha de perdre l'esperança. Tomàs, com ha estat aquesta recuperació de pilota, que al final al capdavall ha estat decisiva? Com ha vist la jugada? Bueno, com que quedaven 21 segons i ells ja no tenien que tirar, has d'arriscar una mica. El que no pots fer és ser conservador, perquè vas a sota el marcador. Aleshores, jo he vist que la passava i he anat a robar. I l'he robat. Molt bé, moltes gràcies. Tomàs Jofresa, l'home que ha robat la pilota providencial pel Montigalà Joventut, que ha propiciat la victòria de l'equip verdinegre. La victòria d'un equip que d'aquesta manera es proclama, com hem dit, campió de Lliga d'una forma brillant de la temporada 90-91. Per tercera vegada, la Lliga arriba a Badalona. La primera vegada va ser la temporada 66-67. Ho recordàvem durant la transmissió, aquella Lliga de Nino Buscató, però sobretot aquella Lliga d'Alfonso Martínez. Aquella Lliga dels gol dels Lluís Cortés, dels Margall, Narcís i Enric. Després arribaria una altra Lliga dels Margall, però de Josep Maria, amb el Moca Slavnic, amb Joan Ramon Fernández, amb Santillana i amb el malaguanyat Joan Filbà. Va ser la Lliga del 77-78. I 13 anys després d'aquella Lliga, 13 anys després d'aquella Lliga, avui aquí al Palau Sant Jordi, el Montigalà Joventut, la penya, ha pogut celebrar un nou títol. El tercer de la seva història, de la mà de Lolo Sainz, un home amb mentalitat de guanyador, que ja havia guanyat la Lliga amb el Real Madrid i que avui ha fet possible, gràcies a l'esforç dels seus jugadors, un vell somni. El somni d'una afició, el somni d'una ciutat que viu entregada al bàsquet. Una ciutat, Badalona, que no oblidem, serà la seu de la competició dels partits de bàsquet en els Jocs Olímpics de Barcelona 1992. Repetint un cop més, la felicitació per tota la gran família verdinegra, per la família del Joventut de Badalona, felicitant a la penya per aquesta victòria. Ens acomiadarem des del Palau Sant Jordi, veient una jugada que passarà a la història, la jugada que li ha donat d'una manera quasi virtual el títol de Lliga al Montigalà Joventut. Enhorabona, penya, gràcies i bona tarda.